Aldalleres, molt bona vesprada i benvinguts a la retransmissió de l'entrada de mig any de Moros i Cristians del municipi d'Aldaia. Ens trobem ara mateix a l'epicentre de la festa, en una vesprada molt freda, però això sí, plena, com dèiem, de festa, perquè l'Associació de Moros i Cristians Palmiters d'Aldaia irse al carrer per a recordar que en pocs mesos el municipi i la ciutat vibrarà amb l'entrada de Moros i Cristians i amb la resta d'activitats que tenen preparada. Tal i com estan veient, el bàndol cristià és el primer en fer aparició. Ens trobem justament als peus de la parròquia, sí, als peus de l'església, per a fer-vos arribar, evidentment, la festa. Així tenim les primeres esquadres, són els arquers, ahí tenim una fila, en este cas mixta, ahí tenim, en la seva casaca en tons verds i també en la part marró i en el to granate, com van desfilant i com hem dit, al mal temps li fiquen bona cara per a fer festa al municipi d'Aldaia. Així que des d'ara vos animem a eixir al carrer, vos animem a que compartiu en la resta de veïns i de veïnes d'Aldaia esta festa gran i este dia de música. Molts de vosaltres direu, però si és que avui no fa dia de fer festa, al contrari, avui fa més dia que mai, per això, com dèiem, per a celebrar-lo, per animar el poble, per animar esta vesprada de dissabte, on, ja ho saben, han caigut una pluja prou intenseta i sobretot, comentem, hem tingut un oratge en unes temperatures que a hores d'ara es troben al voltant dels 12 graus, són els que tenim a la ciutat i a hores d'ara tenim un 50% de probabilitat de pluja. Tenim estos núvols i clars, fa un segon han caigut també unes gotetes, però ja ha parat. Així que, com sempre, res pot parar a la festa. I així tenim una altra esquadra de les arqueres i dels arquers. Ahí tenim en estos caballeros de Navarra. Anem a deixar-vos disfrutar d'esta peça i d'esta marxa cristiana. Anem allà. I com dèiem, així teníem, eren els primers en fer aparició en esta entrada de mig any de la festa de Moros i Cristians del municipi d'Aldaia. Hem tingut arquers, hem tingut centinelles i continuem en més festers que de seguida faran aparició per este cantet. Mentrestant, podem parlar en més gent que tenim així. Por ejemplo, tenemos una veïna d'Aldaia. ¿Qué tal? Buena vesprada, ¿cómo estés? Buena vesprada, estupenda, estoy estupenda, con mucho fresquito, pero muy bien. Sí que es verdad, como hemos dicho, al mal tiempo buena cara. Pues eso, hemos salido para hacer buena cara. Además que tengo a los hijos de moros. Bueno, cuéntanos, ¿de qué comparsa, de qué filas son? De los moros. De la parte de los moros. Ahora los veremos, son los Ahora últimos. verás a los 4, este año son los últimos. El año pasado fueron los primeros y este año los últimos. Pero mira, el agua... Ya veremos a ver cuándo salgan, si no se mojan. De momento dejaremos, de momento está respetando, pero oye. Muy bien, muy bien. Lo importante es que disfruten y que lo pasen bien. Exacto, y nosotros viéndolos. Claro que sí, muchas gracias. De nada, adiós. Ja ho han vist, així teníem, a més familiars, amics i amigues, gent que, sí, al carrer per animar-los i perquè, ja ho saben, tot i este oratge que tenim en aquestes condicions climatològiques, com dèiem, anem a ficar-li bona cara i sobretot anem a disfrutar, com hem dit. En què consisteix? Per a la gent que no tinga massa en compte en què consisteix això de l'entrada de Moros i Cristians o d'esta entraeta, d'esta festa de mig any, consisteix en una desfilada un poquet més informal, com si fos l'entrada
que se celebra a la ciutat d'Aldaia en estiu, però en aquest cas bueno, pues ho fan sense llogar els tratges habituals de moros i de cristians, ho fan en les seues casaques, és a dir, en la vestimenta que té pròpia cada una de les filais i de les comparses. És una manera també bueno, pues d'anunciar que dins d'uns mesos arribarà la festa, perquè bueno, diem que se celebra la festa del mig any, encara que realment no és un mig any a l'ús, perquè, bueno, pues ja ho saben, en un parell de mesos, poqueta cosa més, en 3 mesets, estem celebrant la festa gran de moros i cristians a este municipi, Aldaia. Com dèiem, una festa on la música avui és principal i protagonista i on, bueno, pues les filais i comparses anuncien l'arribada de la festa. Faran esta desfilada en este recorregut tradicional fins a arribar, bueno, pues al punt de trobada on se va significar un Parlament. Enguany tenim un Parlament on bueno, pues se passen ja els testimonis uns capitans a uns altres i uns alferes, representants, millor dit, de la festa de moros. I continuem, és el torn de Dames del Cid, en este cas dels templaris, per a veure, bueno, pues, també els que tenim preparats, són els creuats, templaris, i ara són, bueno, pues, el cas, en este cas, de les Dames del Cid, les encarregades de fer la seva aparició. Ahí tenim un grup molt jove de xiques que s'encarreguen bueno, pues de fer la seva aparició. Com dèiem, acabem de veure arquers, a sentinelles i als conqueridors, i ara, com dèiem, és el torn de veure als templaris, a les dames i als creuats. Estan complint escrupulosament l'horari, o sigui que s'han sigut molt puntuals. Ja saben que l'amenaça de pluja la tenim present, però bueno, de moment l'horatge, com dèiem, està respectant, i és el torn de, bueno, pues d'este grup. Van de 3 en 3 i després els moros, el bàndol moro desfilarà de 2 en 2, de 1 en 1. Ahí tenim com estan desfilant, molt guapes ahí, com veiem esta esquadra que presenten, bueno, pues evidentment a les seues, bueno, pues representants. Ahí tenim templaris, dames i creuats, que són, en este cas, els que anem a veure i que tenim ja ahí en imatge. Ahí tenen a totes elles, molt simpàtiques, ens saluden a càmera, i vos recordem que podeu, bueno, pues comentar en Facebook, podeu, bueno, pues dir-nos allò que vulgueu. Sabeu que estem retransmitint en directe des del perfil oficial de Facebook de l'Ajuntament d'Aldaia. Ahí veiem el torn dels creuats, templaris i, bueno, pues en este cas de les Dames del Cid. En este cas són els, bueno, pues els creuats. Bueno, pues ahí teníem, este era el segon torn del bàndol cristià a ritme de la banda sonora de Juego de Tronos. I és que ja cal fent motors per a saber què passarà en la última temporada d'esta sèrie, d'esta saga. Bueno, qui ha llegit els llibres, pues evidentment ja sap en què, bueno, pues què és el que passarà i com serà al final. Però bueno, com veuen, la conversió de la festa i sobretot la convergència en, bueno, pues una festa que es retroalimenta també
bueno, pues del consum televisiu de masses, com és el cas de les sèries de televisió i de Juego de Tronos i de la seva banda sonora original, passem a més bàndol cristià. Ens anem a ficar molt més flamencos perquè és el torn de rebre als corsaris, a contrabandistes i a bandoleres. Així tenim en la seva nava i sant mà, és evidentment el símbol identificatiu d'esta comparsa. Ahí tenim estos contrabandistes, bueno, pues que porten, bueno, pues evidentment la manera de vestir una indumentària basada en la serranía, evidentment, bueno, pues tots estos, bueno, pues cristians que se varen sumar a la lluita a la reconquesta de València i ho van fer, bueno, pues amagats en les muntanyes, seguint bandolers, com el propi nom indica, també, evidentment, els bandolers i les bandoleres, i, evidentment, bueno, pues, fent allò possible per ajudar, com comentem, amb les tropes cristianes. Tenim corsaris, contrabandistes i bandolers, en este cas, de seguida, veurem a les corsàries, ahí tenim esquadra femenina, estes pirates que també se sumen a la conquista, a la reconquesta del bàndol cristià i de les terres valencianes del bàndol moro. Ahí les tenen, corsàries aguerrides, corsàries molt festeres, i ahí tenim a les seues caporals, concretament, bueno, pues a la seua caporal, ahí està, dirigint les tropes cap a la festa. Recordem esta festa del mig any de l'Associació de Moros i Cristians Palmiters d'Aldaya. I mentrestant vos deixem en la música de la Unió Musical d'Aldaya en esta partició, perquè què seria de la festa sense música, veritat? Anem a deixar-nos emportar per esta marxa, anem allà! Bueno, pues acabem de sentir este pas doble de la Unió Musical d'Aldaya i continuem. És el torn de tancar ja el bàndol cristià. És l'última esquadra, l'última fila, en este cas els encarregats són els singulars, els cristians que tanquen la desfilada d'este mig any de 2019. A continuació, de seguida, sense talls, començarà la desfilada del bàndol moro. Això sí, estem esperant perquè, bueno, pues ho estan prenent en tranquil·litat, ells són els encarregats de representar a la festa en este 2019, bueno, ells estan, com dèiem, bueno, pues prenent en molta tranquil·litat. De moment, comentem que podeu, bueno, pues continuar vivint la festa a través de la xarxa social de Facebook, a través del perfil de l'Ajuntament d'Aldaya, i que ens podeu comentar tot allò que vulgueu. Bueno, ja n'hi ha gent que s'està connectant, que s'està comentant coses, com és el cas, bueno, pues en este cas de Vicent Morcillo Puig, que diu, molt plena no està l'entrada, no? Pues la veritat, Vicente, molt plena no està, però ara s'ha animat i cada vegada, bueno, pues ens trobem més famílies, pares, mares en xiquets, també representants de la festa, així que, bueno, pues poquet a poquet, com dèiem, bueno, pues estem veient aparèixer a més gent. En imatge, ahí tenim el futur de la festa dels singulars, una fila formada el 2014 com bé resa al seu estandard, i ahí veiem els més xicotets que en el seu verd singular, mai millor dit, bueno, pues estan obrint la desfilada dels seus pares, mares, que són els que anem a veure a continuació. Són els que tanquen el bàndol cristià d'enguany. Així que, bueno, pues de seguida anem a disfrutar de la última marxa o de l'últim pas doble cristià, perquè de seguida canviaran el ritme, perquè evidentment el pas moro és un altre, un poquet més lento, com sempre se sol comentar, més pausat, en una altra cadència, i de seguida ens deixarem també portar per la màgia, bueno, pues del món musulmà i del món àrab en este viratge cultural que fem els valencians a través de la música. De moment, bueno, pues ens quedem en els cristians singulars i ahí veiem a la primera esquadra
l'esquadra femenina, i veiem a la seva caporal i a totes les dones que en formen part bueno, pues, de la festa dels moros i cristians aldaiers. Mentrestant, bueno, pues continuem, veiem una altra de les particions, en este cas d'esta esquadra, ahí veiem de la femenina per a donar pas ja per últim a l'esquadra masculina, que és la que tanca, i veiem el seu caporal, i bueno, pues en el to verd i negre tradicional, bueno, pues són els encarregats de tancar, com dèiem, esta fila que es va fundar el 2014 i que, bueno, pues pareix que poquet a poquet ja bueno, pues estan més que instaurats al calendari de la festa, ja 5 anys. I la veritat, per a la gent que no ho sàpiga, hem de comentar que la festa de moros i cristians d'Aldaia és una festa molt, molt jove, però que, bueno, pues, la veritat està agafant molta força i que, bueno, pues, el tenen ja el calendari plenament instaurat al municipi. Veiem ja ara sí que sí ja la última de les particions dels cristians, concretament d'esta esquadra. Són els cristians singulars, que són els que representaran a la festa en este any 2019, com dèiem, i que, bueno, pues ahí estan, encarregant-se de fer la seva entrada i de deixar-se portar per estos timbals. Anem a sentir i anem a viure la música. Acabem de sentir la música de la xaranga C25, que són els que han acompanyat als cristians singulars, una banda, una xaranga que està formada per músics de diferents agrupacions musicals, i és que això també és una cosa d'agrair i de que comentar l'esforç que fan els músics per disfrutar i per participar d'este dia gran en la festa dels moros i cristians d'Aldaia. I és que moltes xarangues, moltes agrupacions, el que fan és formar-se entre diferents músics de diferents escoles de música de diferents agrupacions per formar, evidentment, la seva pròpia agrupació i eixir al carrer i fer-lo en música. Nosaltres, continuem i ho fem parlant, en més aldaiers i aldaiers. ¿Qué tal? Buena vesprada, ¿cómo esté? Buenos días, buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué le parecen los moros y cristianos? Precioso, muy bonito. El tiempo parece que al final nos está respetando. Está respetando eso, el tiempo es lo bueno. Claro que sí. ¿Tiene algún familiar que desfile? Sí, el chiquillo. ¿Los niños? Nietos. ¿Son del bando el moro o de cristiano? De moro, de cristiano. Están los dos. De música. Ah, músicos. Músicos. Muy bien, pues les dejo que disfrute. Gracias. Muy bien, muchas gracias. Bueno, pues ahí teníem, clar que sí, familiars, d'amics i amigues, ja te dic, de músics, del bàndol moro, del bàndol cristià, que fa la seva desfilada. De moment, com dèiem, continuem, ho fem ja en l'entrada del bàndol moro. Com dèiem, continuaran desfilant en blocs de 3 i en blocs de 2 per tal de compartir les particions de música, com dèiem, perquè, evidentment, el cost econòmic és prou elevat el de llogar només una partició per a estos dies de festa. Per això, el que fan el bàndol moro i cristià és compartir entre diferents esquadres, filades, comparses, una mateixa banda o partició de banda de música. Com dèiem, veiem ja al fons, en les imatges, les primeres tropes del bàndol cristià. Concretament parlem de la comparsa dels almohades i a continuació dels otomans. És el bàndol moro, com dèiem, almohades i otomans, que han eixit a les 7:25 del punt de concentració i que, poquet a poquet, el que van fent és plenant
bueno, pues, evidentment, bueno, pues, els carrers de la població d'Aldaya. I continuem. Així tenim a més veïns i veïnes. ¿Qué tal? Bona vesprada, ¿cómo estás? Hola, muy bien. Bueno, viendo, imagino, la fiesta de moros y cristianos. Sí, ¿Tiene algún familiar, algún amigo? sí, un hijo. Un hijo, ¿de qué lado? ¿Del bando del moro o del cristiano? Moro. Moro, o sea que ya están ahí, preparada para verlo. Sí, Ha venido bien preparada con el paraguas, por si acaso. sí. Bueno, esperemos que no llueva, ¿verdad? Ya ha llovido antes, ya no llueve más. Muy bien, muchas gracias. Bueno, pues així teníem a més Allayers, que ja ho saben que compartixen la festa gràcies a les famílies, a fills, filles, i bueno, pues ja siguen nets, netes, que venen a disfrutar de la festa. De moment, bueno, pues ahí tenim, al bàndol moro són els que comencen la desfilada, com acabem de comentar, en una altra cadència, en un altre ritme, en un pas més pausat. Ja ho saben, el pas moro és un altre, perquè així ho marquen les marxes i la tradició cultural i festiva. Com dèiem, bueno, pues de seguida, ahir veiem també en imatges, bueno, pues els estandards, les banderoles dels almohades i dels otomans. Ahir avancen ja, d'una banda. Bueno, pues, com dèiem, el futur de la festa, els xiquets i les xiquetes estan molt presents també en este dia, en el dia de l'entrada, en el dia de la gran entrada mora i cristiana dels palmites d'Aldaya. Bueno, pues van ataviats ja en els seus vestits i tratges llogats. Avui desfilen també, bueno, pues en les seues casaques, bueno, pues en la indumentària de la pròpia fila. Ahí veiem els almohades en imatge, els almohadets i les almohadetes canvien l'estandard, perquè pesa, ja ho saben, una bueno, pues, comparsa fundada l'any 2011, com dèiem, de les més antigues també del municipi, i que, bueno, pues, ahí veiem com estan fent este canvi d'estandard, perquè, com dèiem, pesa, i la veritat, bueno, pues, entre tots han de compartir l'esforç i han de saber i de cooperar per a, bueno, pues, conèixer el que és eixir al carrer i fer festa per a que el disfruten la resta de veïns i veïnes d'Aldaya. Com comentem, estos són els almohades. Al costat tenim el bàndol, en este cas el banderí dels otomans, que són els primers en desfilar-se i que de seguida, bueno, pues, anem a veure ja la imatge d'esta esquadra. Ahí els tenen, ells són els otomans, són els primers en obrir el bàndol moro, que van també vestits en el seu tradicional color verd, en este color i en estos tons verds moro, diferents al verd dels cristians singulars. I ahí veiem el seu caporal, com va, bueno, pues poquet a poquet, animant a la seva tropa, animant a la seva esquadra, cap a la victòria o no. Ja ho saben, la història diu que el bàndol moro serà derrotat, però bueno, és París que no li importa, perquè allò important és fer festa i disfrutar-la. Ahí tenim, bueno, pues, com estan veient, els encarregats, en este cas els otomans. Ahí veiem com ho tenem i com ens ofereixen esta esquadra. Anem a deixar-nos emportar. Ja ho saben, una, bueno, pues, esquadra, una, bueno, pues en este cas comparsa mixta, de jóvens, de xics i xiques que disfruten de la festa. Ahí tenim otomans. I de seguida, bueno, pues, a continuació, molt xuntets, desfilen els almohades. Anem a sentir-los. Ahí veiem el bando almohade en esta esquadra pràcticament majoritàriament femenina, però bueno, és mixta, i sí que de seguida veurem l'esquadra masculina, que serà l'última la que tanque, però bueno, pues ahí veiem a totes elles maquillades molt guapes i molt ambientades, evidentment, en esta festa del mig any al municipi d'Aldaya. Acabem de veure a l'alcalde d'Aldaya, Guillermo Luján, que forma part d'esta esquadra dels almohades i com un aldayer més i com un fester més s'integra perfectament en la festa. Continuem vivint, com dèiem, i disfrutant en directe per a la gent que s'acaba de connectar. Bueno, pues evidentment
de la festa dels moros i cristians. I ara ja sí que sí, ahí sí té el sol i ahí sí se pot veure una estampa molt bonica que de seguida vos mostrarem. I mentrestant vos animem a que, com sempre diguem, compartim les vostres opinions al directe a la pàgina de Facebook de l'Ajuntament. Ahí teníem la xaranga Dona-li canya, són els encarregats d'acompanyar a esta primera partició, són en este cas els, els encarregats d'encapçalar el bàndol moro. Ahí sí que ja hem vist als omelles que han sigut dels primers en trencar el gel, i a continuació també els almohades i omelles. Els otomans, d'almohades i otomans, i continuarem a continuació en el següent bloc de moros. És el torn dels muladins, dels almorzar i dels beduïns del desert. En este cas, han iniciat a les 7:30. De moment, van complint en hora l'horari establert per l'Associació de Moros i Cristians Palmiters d'Aldaia. I, en este cas, iran acompanyats de la banda, en este cas de la xaranga, l'atropello d'esta partició. De seguida veurem ja a muladins, als almorzars i als beduïns, concretament en dos, en una i també en altres dos esquadres. Ahir de moment veiem ja els estandards, les banderoles dels muladins d'Aldaia. A continuació, enmig, estan veient la resta, són els almorzar, i per últim, en verd, veiem els beduïns. De seguida, veurem en escena la participació, mentre la porta de l'església està plena de xiquets i de pares i mares, ixen del cate, evidentment avui és dia de catecismo. Han eixit també acompanyats dels júniors, en les seues panyoletes, perquè vegin com la realitat associativa de la nostra ciutat i d'este municipi bull d'activitat. I de moment, tornen a aparèixer els paraigües. Esperem que no atraiga la mala sort, perquè ha caigut una goteta. De moment està respectant, però sí que és de veres que ens ha tornat a caure una goteta de pluja. Esperem que aguante. Però clar, la gent, ja que portava els paraigües, els ha fet lluir i els ha obert. De moment, com dèiem, l'oratge pareix que respecta, i esta goteta s'ha quedat en això, en un núvol tonto bobo que evidentment s'ha quedat ahí. I mentrestant, com dèiem, veiem a més gent com poquet a poquet se va omplint d'expectació i com els aldaiers ja se van animant i van eixint al carrer per anunciar a tot el món que estem ja de festa i que en uns mesos es celebra la festa gran dels moros i cristians a Aldaia. Com dèiem, de seguida veurem els muladins, els almorzants i els beduïns, i després en tenim 3 particions més. Serà el torn de califats i tuaregs, a continuació serà el torn de berebers i taifas, i per últim serà el torn dels mujadins i les vent de l'est. De moment, com dèiem, ens quedem en esta partició, en la dels muladins, els almorzars i els beduïns. Ahí veiem, com dèiem, els xiquets i xiquetes que formen part de la festa. Ahí veiem com són els primers, els beduïns, en fer l'aparició en escena. Ahí veiem a les xiquetes guapíssimes, també molt maquillades en els colors identificatius d'esta comparsa, i els xiquets també, ahí els veiem. Com van intentant col·locar-se, i és que això és complicat, perquè clar,
es que es unas comparsas nombroses y claro, la música prácticamente no les arriba, entonces, bueno, pues el desfilar és, com dèiem, un poquet complicat per a ells. De moment, bueno, doncs com comentem, així tenim ja els xiquets i xiquetes que en un futur formaran part de la festa dels moros i cristians d'Aldaia i que són els encarregats de continuar en este llegat cultural i festiu. Fa ni tan sols un mes que va, 3 setmanetes, estaven vivint la festa fallera al nostre municipi, en la planta, en l'entrega de premis, en l'ofrena, en tota l'activitat que suposa les despertaes, el treballar per fer l'ornat de carrer. I ara el municipi d'Aldaia canvia completament de ritme, canvia la indumentària, deixem el vestit de huertana, de fallera, el saragüells, el torrentí, per viure la festa dels moros i cristians. Com dèiem, deixem la indumentària tradicional valenciana per vestir-nos en casaques i, evidentment, bueno, pues, ho estàvem veient en esta festa de moros i cristians en la que torna a aparèixer la pluja. Jo deia que, mira, no anem a cridar al mal temps, no anem a obrir els paraigües, però al final, bueno, pues l'oratge és així, avui el tenim molt, molt inestable, la veritat, l'oratge en esta vesprada, i torna a aparèixer, bueno, és una pluja molt, molt, molt fluixeta, un pluixí molt, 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 molt lleu, en una temperatura en la que actualment, quan són les 19:55 de la vesprada, bueno, pues en tenim 12 graus, en una probabilitat de pluja del 60%, ha pujat. Fa escassa mitja hora teníem un 50% de pluja, ara tenim un 60%, i bueno, pues pareix que no s'equivoca, que estem ahí en este xicotet pluixim, però bueno, que estem de segurs que pararà de seguida per poder fer el tram final. I comentem, per als que ens esteu veient des de casa o des de l'altra part del món, no cal que estigueu veient des d'Aldaia este directe, vos comentem que, bueno, pues que quan acaba el recorregut, bueno, pues se farà un xicotet parlament on se farà, bueno, pues evidentment, bueno, pues l'intercanvi de càrrecs en este any 2019, on se farà la presentació ja dels nous abanderats, de nous alferes i dels representants de la festa d'Aldaia. Com dèiem, bueno, pues la pluja torna a fer acte de presència i ahir veiem a contrallum, si podeu veure la imatge, la veritat és que és molt bonica perquè se veu com tenim un sol radiant i després d'este sol radiant, bueno, pues està caigant la pluja. Ens trobem als peus del campanar de la parròquia de l'Anunciació, com ens trobem. I ahir veiem com, bueno, pues la gent aplaudís, clar que sí, als seus nets, als seus familiars, i bueno, pues com poquet a poquet els xiquets s'estan portant superbé i estan disfrutant de la festa. I per a parlar, bueno, pues, en els protagonistes i el futur de la festa, pues així tenim a molts xiquets i xiquetes. Anem a veure què ens conten i com estan vivint esta festa. Què tal, xic, com esteu? Bé. Bueno, pareix que va tornar a ploure, però nosaltres anem a disfrutar igual, no? Home, sí. Bueno, Con alegria, jo de ploure no diria molt perquè ja se n'han anat els núvols. S'han anat els núvols, mireu, si mireu ahir darrere pareix que cau un poquet de pluixeta, però és poquet, veritat? Sí. Mireu, anem a veure si que tenim més amics. A tu com te diuen? Xavi. Xavi, t'agrada ser moro així a les festes d'Aldaia? Sí. Com es diu el nom de la teua comparsa? Com sou? ¿Cuál es el nombre? Beduïns de la carxofa. Beduïns de la carxofa. Beduïns de la carxofa, per això porten este color verd tan representatiu, veritat, xics? I conteu-nos a la gent que s'està veient en casa, quan acabeu esta entrada, què és el que va passar després? Anem a la plaça Europa i després els pares se n'aniran a un sopar i nosaltres anirem en els nostres avis per passar la nit en ells. Claro, perquè avui els machos tenen festa i li toca als iaios, bueno, pues fer un poquet de canguros en esta nit. Però bueno, xics, disfruteu de la festa i que viscan els beduïns de la carxofa. Sí. Bueno, pues ahí teníem el futur de la festa. Ho tenen molt ben assumit i molt ben preparat de que avui és la festa dels pares,
que li toca sopar, i és que aquesta banda de la festa encara no vos l'hem contat. Com dèiem, després dels parlaments oficials, on se feien els intercanvis de càrrecs, bueno, pues és el torn ja de la festa. Ja ho saben, és el torn d'eixir al carrer. És el torn, bueno, pues, tindre una gran torrà. De fet, els veïns de la plaça Europa, bueno, pues ja hauran vist com s'està fent el foc per a la festa. I tenim així, a més, un amics i amigues. ¿Qué tal? ¿Cómo estén? Buena vesprada. Buenas tardes. Bueno, imagino que disfrutando, no sé si tenía ahí algún nieto, algún familiar. Tengo 2 nietos. Bueno, estaban súper contentos, ¿eh? Sí. Nos han dicho que hoy la noche les toca pasarla con los yayos, porque los papás tienen fiesta. Pues sí. Lo tiene ya asumido también Lo usted. tengo asumido, sí. Lo que pasa es que no me toca a mí, le toca a la otra abuela. A la otra abuela, bueno. Me tocó la semana pasada. Y digo, casi digo las fallas, casi. Ya, pues sí. Bueno, pues disfrute de la fiesta y que vaya muy bien. Gracias. Bueno, pues ja ho saben, així tenim què seria de la nostra vida sense els iaios, veritat? Sense els iaios i les iaies que tant de vegades ens han cuidat i ens cuiden i que fan d'esta segona joventut, bueno, pues el cuidar dels seus nets. Mentrestant, bueno, continuem veient a l'altra partició d'estos beduïns de la Carxofa. Poquet a poquet, bueno, pues estan fent així la seva aparició. És, com dèiem, l'esquadra femenina, la de les mares dels xiquets que acabem de veure. I a continuació, bueno, pues veiem ja l'esquadra masculina, que són els pares, perquè, com dèiem, són sempre grups d'amics, esquadres molt, molt familiars, comparses familiars, com dèiem, i que el tenen, bueno, pues ja tot preparat per a disfrutar i per eixir al carrer. Com dèiem, tenim els beduïns de la Carxofa. A continuació anem a veure els esmorzars. Només és una esquadra, és més reduïda esta comparsa, i per últim els muladins d'Aldaia, que tenen 2 particions, així que 2 esquadres, millor dit, així que de seguida els veurem. Bueno, doncs de moment és el torn, ahí veiem, dels beduïns. I mentrestant, continuem saludant a més amics i amigues que ens estan veient i seguint en directe des de la pàgina de Facebook de l'Ajuntament d'Aldaia. Per exemple, Ana Collado diu: feliz retransmisión y que no os llueva. Pues mira, tant de bo, ojalà i siga així i que no continue plovent, que se mantinga així l'oratge. Ja ha deixat de caure aquestes 4 gotetes que teníem. I Trinidad Pérez diu: ole, que viva la fiesta y el tiempo les aguante y no llueva. Clar que sí, Trinidad Pérez, ojalà i siga així. De moment continuem veient, bueno, pues a l'última esquadra dels beduïns de la Carxofa, i veiem com va desfilant l'esquadra masculina en esta estupenda imatge en el que podem veure, bueno, pues a pràcticament tota la comparsa d'esquenes. I bueno, pues com dèiem, a continuació continuem vivint la festa, bueno, en els esmorzars, que de seguida, bueno, pues els tenim així darrere, acompanyades dels beduïns. I poquet a poquet, bueno, pues veient com van fent, bueno, pues l'aparició pels carrers d'Aldaia i com van animant a la gent. Els caporals ahí arranquen els aplaudiments del públic, la gent que està a les terrasses i que els anima per a viure la festa. Avui dia també, bueno, pues dia de frescoreta, dia de primavera atemporal, inestable, però dia també, bueno, pues de fer festa i d'eixir, bueno, pues als carrers i a les terrasses. I continuem en este cas, bueno, pues veient a més acompanyants i acompanyantes, com és en este cas els esmorzar. Anem ja, bueno, pues a veure com, poquet a poquet, ahí tenim a esta caporal, bueno, pues com en estos tons blaus i grocs, bueno, pues criden molt, molt l'atenció, i com poquet a poquet, bueno, pues també arranquen els aplaudiments del públic. Ahí veiem esmorzars i muladins, que són els últims en tancar este bloc de festa d'este, perquè encara ne queden, bueno, pues 3 blocs més.
Este és el segon bloc, la segona part de pues les 5 que tenim al bàndol moro. Aquestes són les xiques dels Almorzar, una única esquadra femenina i que, pues que ho han fet de categoria. I continuem pues parlant també més protagonistes, que és el públic que tenim així. Així tenim una familiars. ¿Qué tal? ¿Cómo estem? Bona vesprada. Una vesprada. Imagine familiar dels Almorzar. Sí, hombre, claro que sí. Y el año que viene somos nosotras, madre de ellas. Molt bé, enguany només s'ha atrevit una esquadreta, però l'any que ve s'apunteu. Sí, somos las madres de ellas. Muy bien. La festa ha de continuar i mira, pareix que en poquet anys ha crescut molt i que continua. Claro, muy bien. Pues a disfrutar i que vagi molt bé. Moltes gràcies. Adeu. Pues així teníem les esmorzars i per últim acabem el bloc, com acabem de veure, amb els muladins. Així les tenim, en els seus tons magenta i groc, este color ocre, amb el qual, pues com dèiem, representen en 2 esquadres al bàndol moro una comparsa als muladins, que evidentment era una tribu, evidentment un califat, millor dit, el califat muladí, i que pues va acompanyar i que està present en moltes festes de la comunitat valenciana, dels moros i cristians. Així a l'Horta, sense anar més lluny, per exemple, a Torrent en tenim muladins que enguany ostenten la capitania mora, però en tenim també, com dèiem, al llarg i ample de tota la geografia festiva de la comunitat valenciana. I és que ja ho saben, pues molts dels noms d'aquestes comparses i filaes tenen, molts, per no dir la gran majoria, evidentment tenen els seus referents històrics reials que van existir, probablement no existiren així a la comunitat, però que sí, evidentment, a tot l'Àndalus, a tota la península durant 8 segles de evidentment predomini àrab a les nostres terres. Com dèiem, parlem dels otomans, parlem, per exemple, sense anar més lluny, dels califats, n'hi ha hagut molts tipus de califats, parlem dels tuaregs, també, no? Una tribu, evidentment, tuaregs del desert, una tribu nòmada, i que, evidentment, el seu nom arriba fins a... També tenim els taifels, els mujadins, els berebers, com dèiem, diferents noms històrics que es converteixen en nom de festa, al igual que en el bàndol cristià hem tingut els templaris o a les dames i cavallers del Cid, sense anar més lluny. Ara, com dèiem, és el torn de viure la festa del bàndol moro amb els muladins. Anem a quedar-nos amb la banda de música, la xaranga, l'atropello, per a fer-vos arribar la festa a tots els racons d'Aldaia. Ahí tenim la banda de música L'Atropello, són els encarregats de ficar-li les notes musicals a esta segona part del bàndol moro. De seguida comencem ja la meitat i recta final d'esta entrada mora al municipi d'Aldaia, d'esta entraeta del mig any.
I si parlaven del futur de la festa, bueno, pues també tenim ahí el futur dels músics i de les agrupacions musicals de la nostra comunitat. Ahí tenim a la percussió, concretament als plats, este xicotet que no tindrà més de 4 anyets, 5 anyets i que està disfrutant, bueno, pues evidentment, amb el seu pare, imaginem, de la festa dels moros i cristians, i sap el que és, bueno, pues viure esta marxa. Ens quedem en esta marxa mora, el president, anem a sentir-la. I nosaltres continuem vivint la festa de moros i cristians al municipi d'Aldaia. Tenim un xicotet paró, però de seguida és el torn dels califats, els que faran l'aparició així a este carrer Major. Ja estem enfilant la recta final ja de l'entrada a la plaça de l'Ajuntament i de seguida a la plaça Europa, on acabarà la festa i on se celebraran els parlaments i la festa final. Com dèiem, estem en directe vivint i compartint amb tots vosaltres. L'oratge ha respectat en esta vesprada freda de 12 graus, repetint que tenim a hores d'ara a Aldaia. I continuem en el bàndol moro, ja és la recta final, ahí esperem i veiem ja a la quarta partició, és la quarta ja part en els califat i tuaregs, que són els encarregats d'entrar. Ahí veiem, estos són les esquenes de l'agrupació musical El Atropello, que acompanyàvem al tercer grup, a la tercera gran partició de moros, i de seguida anem a veure ja, com comentem, a la quarta part, perquè per a la gent que s'acaba de connectar, diem que el bàndol moro està desfilant per blocs, per anar acompanyats en les particions de les agrupacions musicals, perquè evidentment aquesta festa no tindria cap mena de sentit sense aquestes notes que ens transporten a l'Al-Àndalus, com dèiem, a aquesta península ibèrica, a l'Al-Àndalus de fa ja molts anys enrere, molts segles enrere, per a viure i compartir estos dies de festa al carrer. Com dèiem, estem ja esperant l'arribada de Califat i els tuaregs del desert, el bàndol nòmada, una comparsa, com dèiem, que en la seva indumentària també lluís aquests atributs nòmades en, evidentment, els turbans i en les diferents cordons per a subjectar en els pantalons bombachos o, evidentment, en les sabates de punta cap a dalt i, com dèiem, tot preparat. Mentrestant, veiem com els aldaiers, poquet a poquet han eixit al carrer, això ja sí que se nota, no és com abans quan hem començat, que pràcticament no n'hi havia ningú per les condicions climatològiques, però ara ja sí que sí, la gent ix al carrer. I és que els valencians estan molt mal acostumats, claro, a este bon oratge que tenim sempre, i quan plou un poquet, en seguida ens amaguem. Tenim així, a més aldaiers, què tal? Bona vesprada, com estem? Ai, molt bé, xelà. Xelà, això sí, encara que tinga la cama un poquet així, ha eixit a veure la festa. Sí, clar, home, n'hi ha que veure els moros i els cristians. Molt bé, té algun familiar, amics dels que estan desfilant o simplement ha eixit a veure-los? Tinc 2 filaes amigues. Tots són amics perquè jo també soc cristiana. Ah, molt bé, pues entonces esta vesprada hauràs patit, no?, de no poder disfrutar en ells. Aixina és. Jo soc bandolera. Dels bandolers. Bandolers, sí. Molt bé. M'imagino que ara vos acompanyarà els companys a la festa, no? A la part del Parlament, o no? Bueno, a veurem, perquè estic xelà. Ja veurem. Si no, des de Facebook, ens pots seguir i el podràs veure, d'acord? Ai, sí, molt bé. Pues gràcies i a disfrutar. Gràcies a vosaltres. Pues ja ho hem vist, ahí tenim una bandolera guerrida també que ha eixit al carrer en un poquet de fred, això sí, un poquet xelà, que ens comentava, però que ha volgut animar a les seues companyes, evidentment, de festa. I mentrestant, ahí veiem els tuaregs d'Aldaia i els califats Benàger són els encarregats d'oferir el següent bloc.
Els califats estan formats també per 2 esquadres. La primera és femenina, en estos tons blaus, en la seva caporal, com dèiem, ataviada en estos atributs nòmades, amb el vel, amb les corones, amb els turbans, i a continuació, seguida d'ells van els homes, l'esquadra masculina, i després tenim els tuaregs, dels quals també tenim 2 particions, primera la formada per els homes i després també és completament masculina, si no m'enganya, exactament. Ara després els veurem, de moment, veiem ahir els tuaregs del desert d'Aldaia i veiem a la seva caporal, com està animant a la gent cap a la festa. I vos recordem que després d'este bloc, continuarem amb els berebers taifas i per últim amb els mujadís i els vent de l'est, a les vent de l'est que de seguida les veurem. De moment, com dèiem, els califats i tuaregs van acompanyats per la unió musical, en aquest cas la d'Alaquàs, que són els encarregats, han sigut els encarregats d'obrir aquesta partició, la unió musical d'Alaquàs, d'obrir el primer bloc cristià. Ha acompanyat la unió musical d'Alaquàs als arquers, als sentinelles i als conqueridors i, com dèiem, aquesta partició torna a desfilar, li ha donat temps a acabar i tornar al principi per acompanyar als califats i als tuaregs que veiem ja en imatge. Ahí veiem els detalls, com comentàvem, d'estos vels i d'este turbant, en estos tons blaus i blancs que acompanyen i que són el color distintiu d'esta comparsa mora. Ja ho saben, estos tuaregs del desert i que, la veritat, estan acompanyant i arrencant ahir l'aplaudiment del públic, dels poquets valents que s'han atrevit a eixir al carrer, cada vegada van sent més. I a continuació, ahí veiem a l'esquadra masculina, ahí veiem el seu caporal, animant cap a la batalla evidentment als seus companys d'esquadra. I a continuació, de seguida, ja veurem en imatge, canviem de color, és el torn granates, el torn, en este cas dels califats d'Aldaia. Del blau passem al roig, ahí els tenim, ahí veiem, sí que era una comparsa mixta, com hem comentat, masculina i femenina. Ahí veiem 2 esquadres que rep els aplaudiments. Arranca l'aplaudiment del públic. Ahí veiem els califat de Benàger en la seva estrela, amb la seva mitja luna i estrela com a símbol i icona de la festa, i evidentment ahí veiem acompanyats amb els seus tratges i amb la seva indumentària, les caputxes i les borles. Anem a deixar-nos emportar per la música de l'agrupació de la Unió Musical d'Alaquàs. Ahí veiem l'oferiment d'este caporal.
veiem este oferiment a un, evidentment, dels membres, que, bueno, pues, evidentment no s'ha pogut vestir, imaginem, però que, bueno, pues, evidentment li ha fet esta donació, este intercanvi d'atributs. Ahí veiem en el seu sable en mà, i ahí veiem com fa, bueno, pues, ballar i fa l'entrega, evidentment, al caporal que fins ara els havia comandat. Continua la festa amb els califats. Ahí teníem l'acabament de la marxa de la Unió Musical d'Alaquàs. Ahí veiem a xics i xiques molt joves que són els encarregats de portar la música a esta quarta partició, com dèiem, a esta quarta part del Bàndol Moro. Bueno, pues ahí veiem ja, anem acompanyant el Bàndol Moro ja en la recta final de la festa, com dèiem, estem bueno, pues en el cantonet justament del Col·legi Platero i jo, i enfilarem ja la recta final cap a la plaça Europa, on se celebrarà el fi de festa, com hem comentat, bueno, pues en la resta d'amics i d'amigues. Nosaltres, bueno, pues venim i anem a entrevistar, bueno, pues a més amics i amigues de la festa. Què tal? Bona vesprada, com estem? I only speak English. ¡Oh, hombre, speak English! Bueno, pero ha disfrutado de la fiesta, ¿no? Con la espada. Yeah, well, the guy there, Pepe, said to me if I wanted to take Muy it. bien. Gracias. Nos contaba que conocía a su amigo Pepe y que gracias a él, bueno, le ha podido, bueno, pues en este caso, bueno, pues fer partícip de la festa i que li ha deixat l'espasa i, bueno, ha fet com a caporal, com a un mes, ja ho saben, la internacionalització de la festa. Nosaltres pensàvem que era un membre de la comparsa, però no, era simplement un amic que li ha agradat i formar part de la festa. Ahí veiem a la Unió Musical d'Alaquàs, com dèiem, són els encarregats d'obrir, han sigut els primers en obrir la festa i ara són els encarregats, bueno, pues, de tancar esta quarta part, però continuarem, evidentment.
De seguida arribaran, bueno, pues la quarta part, els berebers i els taifas. Serà dins d'un segonet, perquè, bueno, com dèiem, enfilem ja el carrer Bernabé Sanchís, ja és la recta final. Ens trobem justament enfront de la façana del Col·legi Públic Platerilló i de seguida arribem ja a la plaça Europa al Mercat i, bueno, ja la recta ja final on se va celebrar, com dèiem, la festa del mig any. Primer un xicotet parlament on se fan l'intercanvi de càrrecs i on, bueno, pues parlaran els encarregats d'agafar el testimoni de la festa. I per últim tindrem ja sopar i retvela al carrer. Mentrestant, saludem a tota la gent que s'està connectant en directe a través del perfil de Facebook de l'Ajuntament d'Aldaia. Aldaiers, aldaieres i gent, bueno, pues també de fora, que ens està ara mateix vivint i acompanyant en esta recta final, com estem comentant, d'esta entrada de mig any de moros i cristians a Aldaia, de l'Associació de Moros i Cristians Palmiters, una festa, la del mig any, que no és un mig any reial, com acabem de comentar al principi d'esta retransmissió, perquè queden mesos, setmanetes, per a que arribi ja pràcticament l'estiu. En menys de 3 mesos ja celebrem la festa de moros i cristians d'Aldaia. Evidentment, clar, per qüestió d'agenda, el mig any li tocaria celebrar-lo al desembre, al gener, i per qüestions, m'imagino que de l'horatge, bueno, pues l'associació Palmiters d'Aldaia van decidir, bueno, pues de transportar després de falles al mes d'abril, bueno, pues el que és esta festa, esta festivitat del mig any, encara que avui, bueno, pues els ha fet bueno, pues un poc de fred. Ja ho saben, en primavera l'horatge és així d'inestable. Bueno, ja més té últims compassos de la Unió Musical d'Aldaia. Continuen i enganxen, la veritat, perquè no paren de tocar, continuen en la marxa President. Ahí veiem com en la recta final tots reben els aplaudiments de la resta de companys. Són amics i amigues d'altres filaes, d'altres comparses, però que evidentment reben els aplaudiments dels seus companys perquè, bueno, pues evidentment, bueno, pues és una manera, no?, d'arropar-se i de sentir-se, evidentment, tots convollats per la festa, no?, i de donar-se ànims els uns als altres. Ja ho saben, esta és ja la recta final, ens trobem ja justament així al mercat, no?, a esta plaça, bueno, pues en el carrer de les Eres i en el carrer Bernabé Sanchís, al costat del col·le on s'acaba i on se fica punt i final a la festa de moros i cristians. I nosaltres, bueno, pues continuem així en més festers i festeres de pro, com és en este cas l'alcalde d'Aldaia, Guillermo Luján. Què tal, com estem? Pues molt bona nit, un poc en el soroll estrondós,
Però la pluja no ha pogut en nosaltres, el mig any de Palmiters no ha pogut en la desfilada, ha sigut un poquet, pues, bueno, sempre en el susto en el cor, no? Que teníem ahí en el cos, de dir, a veure, plourà o no plourà, però hem pogut desfilar i la veritat és que sempre Palmiters, hasta última hora, he intentat pues, un poc que se celebrar este desfile perquè al final és el mig any, és el moment intermig del desfile que farà en juliol i bueno, sempre alegria, festa, estic així la regidora també d'urbanisme, que també com jo, ix al carrer, participa i se disfressa, en este cas de cristiana, i compartim la festa. I tant que sí, bueno, regidora, imagina que com dèiem, una aldallera més, bueno, pues al mal tens bona cara, que se diu, ficant-li alegria a la ciutat i disfrutant, ¿no?, també de la festa. Disfrutando muchísimo, el tiempo al final, como ha dicho Guillermo, nos ha dejado salir y bueno, no hay frío, no hay cansancio, no hay nada, a disfrutar al máximo. I tant que sí, alcalde, conta'ns perquè la festa continua, veritat? Ara tenim Parlament, tenim sopar, conta'ns. La festa continua avui i continua en Aldalla, perquè ja ho sabeu, que sou ja quasi mig aldallers vosaltres, que en Aldalla la festa serà al carrer, moros i cristians, venim de les falles, venim ara de fi de curs, venim ara de veus? Si tenim també un company que ha sigut regidor i sempre el que és més important és que la festa es fa en germanor i en bon ambient. I això és una demostració. Estem en campanya. Esta foto. Bueno, sobretot este moment final és molt bonic, no? Perquè tots vos aplaudiu, vos doneu ànim. Efectivament. Lo que se demostra és que en el carrer, en el nostre poble, hi ha harmonia i germanor. I això és el més important. Sí, l'important és treballar pel poble. Efectivament. Pel poble, fer festa, tradició i poquet a poquet. Molt bé. Sí, pues que visquen els palmiters. Exactament. Gràcies, adeu, bona vesprada. Bueno, però ja ho hem vist, no importa la campanya electoral, al cap i a la fi, lo important és fer festa, eixir al carrer i compartir-lo, ja sigui els del bàndol moro, del bàndol cristià o de qualsevol partit polític. Avui el que importa és la festa, la música i sobretot, bueno, pues este sentiment de germanor. Així veiem a gent de califats, contrabandistes, bueno, pues veiem de diferents agrupacions. Així també tenim a més festers. Què tal? Bona vesprada, com estem? Bona vesprada. Vosaltres ja heu acabat, heu sigut els primers? Sí, hem sigut els primers este any i mira, la pluja ha respetat. Bueno, això és l'important. Poqueta gent al carrer, hem de dir-li als veïns que l'any que ve s'animen a eixir al carrer, veritat? Sí, bueno, però este any, com feia este temps, pues és normal que la gent no s'anime, però bueno, altres anys sí que ha aparegut la gent i, oye, un ambient molt bo, però este any, bueno, fluixet. Comentem que bueno, la festa continua, perquè ara que teniu sopar, teniu festa, veritat? Sí, ara tenim sopar, tenim una graella i llonganisses, morcilles i de tot, i bueno, pues ara festa i a disfrutar. Molt bé, hasta que el cos aguante. Hasta que el cos aguante, molt bé. Gràcies. Vinga, adeu. Bueno, però ja s'han canviat de roba i és que han sigut els primers en desfilar del bàndol cristià, s'ha donat ja temps, bueno, pues, a fer la seva aparició i tenim també, bueno, pues así a més protagonistes. ¿Qué tal? Buena vesprada. Hola, buenas tardes. Bueno, me imagino que, bueno, pues en un poquito de frío, ¿no?, en el cuerpo, pero sobre todo con ganas de salir a la calle y pasarlo bien, ¿verdad? Sí, la verdad es que sí, la tarde no ha sido muy... Pero bueno, aquí estamos. Lo importante es que luego la fiesta continúa, ¿no? Y que el tiempo por lo menos va a respetar, ¿verdad? Eso esperamos. Muy bien. Bueno, contadnos, chicas, ¿qué es lo que viene a continuación para la gente que nos está viendo en casa? ¿Qué tenim ara? Pues ahora mismo pues cenaremos todos juntos con una torra que van a hacer y eso, y después pues espectáculos que tendremos y eso. Muy bien. Vamos a animar a la gente, es decir, ¿cómo puede hacer para apuntarse, para formar parte de la fiesta, ¿no? Por si hay alguien que os conoce o que quiere sumarse al año que viene y participar. Pues a enterarse de alguna fila donde se quieran apuntar y si nada, pues vienen y se apuntan y ya está. Muy bien, porque vaya muy bien a disfrutarlo. Vale, gracias. Bueno, pues ja ho hem vist, així tenim la festa del bàndol cristià i tenim les salutacions i com dèiem, anem a veure ja la recta final del bàndol moro perquè, bueno, pues encara ens quedaven, bueno, pues 3 comparses per disfrutar, així que, bueno, pues anem a veure-los perquè, bueno, pues de seguida tenim a berbers i a taifas. I mentre arriben els berbers i els taifes anem a parlar amb més protagonistes. Així tenim el president de l'associació, en este cas el president dels moros i cristians palmiters d'Aldalla. Què tal, president, com estàs? Bona nit, ¿qué tal? Bueno, pues de moment contents perquè l'Oratge al final ha respetado, ha aguantado, ¿verdad? Estábamos un poquito asustados al principio, pero bueno, hemos tirado para adelante y al final el tiempo nos ha respetado y nada, aquí está el resultado. Una fiesta, la del mig any, que poquet a poquet va creixent, la gent, la veritat, l'important és com respon, veritat, i que esteu tots agermanats i animant-vos els uns als altres per a continuar en la festa. La verdad que sí, porque este día es el día perfecto para lo que tú acabas de decir, tema de Chermanor, de estar todos juntos, hemos almorzado, hemos comido, vamos a cenar y luego vamos a bailar un poquito. Muy bien. Com dèiem, han acabat les falles i ja cal fer motors per a moros i cristians, perquè és un mig any que realment no és el mig any, perquè en juliol el tenim ja ahí.
Correcto. Bueno, es por llamarle de alguna manera esta fiesta, pero bueno, el Michan sabemos que nos tocaría celebrarlo en enero, pero bueno, és una excusa per a juntar-nos, com has dicho. Muy bien, pues que vagi molt bé la nit i que disfruteu. Moltes gràcies a tots. Adeu. Bueno, per ahí teníem el president dels Palmiters i continuem veient, bueno, pues els últims a la Unió Musical d'Aldaia. Són els que, bueno, pues han acompanyat a este últim bloc, com dèiem, als Berbers i als Taifes. Penúltim bloc, perquè queden encara els Mujadins i els Bendelés. Ahí tenim l'últim compàs ja de la Unió Musical d'Aldaia i continuem veient, bueno, pues, com dèiem, a la recta final ja del bàndol d'Aldaia. Anem a veure, bueno, pues, com van arribant ja els Mujadins i els Bendelés. Anem a, bueno, pues, a parlar així en les protagonistes. Així tenim, per exemple, bueno, pues, a disfrutar i sobretot a veure com la festa continua i que té un futur assegurat. Què tal? Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, com ha sigut el recorregut? Un poquet fresco, això sí, no? Fresquet, però la veritat és que superemocionant en els nanos, que cada vegada són més, superorgullosos dels nostres nanos, que cada vegada ho passen millor i mamen més la festa, que és el que interessa. I els berebers del Taric tenen molt de futur. Clar que sí, anem a parlar hacia un dels berebers. Vine. ¿Cómo te digo, Natu? ¿Cómo te llamas? Diego. Diego, ¿t'ha agradat el participar i ser moro en la festa? Sí. Sí, que és el que més t'ha agradat de tota la desfilada? L'espasa, veritat? Mira, anem a ensenyar-lo a la càmera perquè te veig ahí. Ahí tenim un sable estupendo. I Sofia, tu què és el que més t'ha agradat? Conta'ns. L'espada. L'espasa també, no? I anar ballant en la música, que sí? Molt bé, xics. Pues disfruteu. Digues, a tu com te diuen? Gerard. Gerard, i tu com t'ho has passat, bé o què? Bien. Mira, anem a mirar ahí. Què és el que més t'ha agradat a tu també? La música, que la banda... La música, mira, espada. L'espada i la música, que no han anat acompanyats de la Unió Musical d'Aldaia, veritat? La Unió Musical està fenomenal. Molt bé, bueno, pues xics, disfruteu de la festa. Vull donar les gràcies de veres perquè ha sigut el primer mig any que de veres la música ens ha acompanyat i vull felicitar a la Unió Musical d'Aldaia perquè ho han passat molt bé i gràcies a ells. Què seria de la festa sense música, veritat? Res. I tant que sí. Anem a despedir-nos, que sou el futur de la festa, anem a saludar. ¿Cómo te llamas? Mira, que va a dir una cosa, diu, corre. ¿Por qué estás aquí? Pues para contar a tot el món que no pot vindre a la festa com se ho passeu de bé els moros d'Aldaia. ¿Cómo te llamas? Jo, a mi me diuen Aitor, conta. ¿Cómo te llamas? Jo, Aitor, ja te dic, jo estic encantat. Ale, anem a despedir-nos i a dir adeu. Adeu. Ahí tenim, disfruteu, xics. Ahí veiem la recta final, com dèiem, són el futur de la festa i bueno, ells ho tenen molt clar, que el millor ha sigut l'espasa i ballar al carrer acompanyats de la Unió Musical d'Aldaia. Com dèiem, acabem ja en el bloc final del bàndol moro, ahí tenen en imatge, bueno, pues són ja les dos últimes comparses, són els Mujadins i les Bendelés, i bueno, pues mentrestant ahí tenim els beduïns de la Carxofa, que ells ja han acabat i que ja estan molt tranquil·lets, i que s'ho han passat de categoria i que estan esperant a animar, com dèiem, a la resta, bueno, pues, dels seus companys de festa del bàndol moro. Com dèiem, anem a veure ja, per últim, a les Bendelés i als Mujadins, que els tenim ja, bueno, pues, desfilant, els tenim ja entrant així al costadet. I mentrestant, bueno, pues tenim així a més protagonistes. Què tal, xiques, com esteu? Bona nit, molt bé. Elles són cristianes? Sí. Estem veient els contrincants de la festa. No, són amigues nostres, Però són amigues. estem així a veure si les veiem. Perquè, com dèiem, al final lo important és fer germanor, fer Sí, festa. pues sí. Avui l'Horatge no ens ha acompanyat, però té igual, la festa és així. Hombre, estem passant molt de fred, però així estem. Molt bé. I esta nit continuem amb més festa. Hombre, disco mòbil. Hasta que el cos aguante, no? Claro. Hem vingut de falle, però encara tenim més ganes de Sí, festa. además són falleres amb elles també, estem tots junts a tot. Pues animar a les companyes, gràcies. Gràcies. Ahí tenim aquestes cristianes, que avui fan, evidentment, bueno, pues, evidentment, dia de germanor, i, bueno, pues, ahí tenim en imatge a les Bendelés. Elles són, bueno, pues, una comparsa plenament femenina, són totes mores, elles, ahí les veiem guapíssimes en el seu to
morat, perquè bueno, pues està Caporal, ahí està desfilant i està acompanyant-les cap a la batalla a totes elles en estos daurats i en els tons morats que sempre acompanyen a la comparsa de les jóvens de Vent de l'Est. I ja per últim, bueno, pues acabem en la última comparsa, les Mulladins, anem a veure-les. Ahí tenim a esta Caporal, ahí tenim la primera esquadra, ahí la veiem com fa este oferiment, ahí la tenim molt animada i com fa, evidentment, bueno, pues estas salutacions en la recta final, acompanyant, bueno, pues també a l'esquadra masculina i a la última partició de música. Bueno, pues en estos últims tocs, com dèiem, acaba l'entrada del mig any de moros i cristians palmiters d'Aldaia, però la festa continua, com dèiem, així que esteu tots convidats a la recta final. Serà en el moment dels parlaments, moment en el que pugen a l'escenari, i a continuació, bueno, pues és el torn, bueno, pues del sopar, d'esta gran torrà que està prevista per a tot el món, i per últim la discomòbil. De moment, bueno, pues ja tenim l'escenari muntat, així a les portes de l'Ajuntament a esta plaça Europa, i de seguida, bueno, pues, com dèiem, serà ja la recta final on pujaran tots els membres de la festa, on se faran, com dèiem, estos xicotets parlaments i on ficarem punt i final a esta retransmissió en directe en el que, bueno, pues, vos hem compartit i vos hem fet arribar la música, el ritme, les cadències, la indumentària, el maquillatge i sobretot les ganes de fer festa a este municipi d'Aldaia. De moment, bueno, pues ja ho saben, la gent s'està dirigint cap a l'escenari, així que poquet a poquet anem acompanyant a la resta de festers i de festeres, als moros, als cristians, com dèiem, en este escenari que està muntat especialment per a donar pas als parlaments i a la recta final. Així que, bueno, pues anem poquet a poquet a compartir. Bueno, pues, com estem comentant, ja estan tots ja ubicant-se. Tenim la torrà així darrere, justament, d'este camió, perquè bueno, s'ha protegit per la pluja, perquè bueno, evidentment és un foc a, bueno, pues, evidentment, i bueno, pues, el tenim ja tot més que preparat, com dèiem, per a disfrutar del Parlament i de la recta final. Ja se van acostant els festers i poquet a poquet, bueno, pues, veurem en primera persona, bueno, pues, este acte, com dèiem, este moment dels parlaments, i ja de seguida serà el moment de sopar, ja ho saben. Vos hem acompanyat des d'aproximadament les 7 de la vesprada que hem començat en este directe, ara són ja les 9 menys quart, quasi, les 20:43, i bueno, pues la gent, és el moment també de canviar-se, alguns s'abriguen, bueno, perquè evidentment la frescoreta es nota, i perquè bueno, ja ha caigut el sol, el poquet solet que teníem, així que bueno, baixen les temperatures i disfrutarem igualment de la festa, perquè bueno, pues han passat les falles, però el poble d'Aldaia encara té més ganes de festa, així que el tenim ja tot preparat.
Mentrestant, bueno, pues el que anem a fer mentre se preparen els aldaiers i aldaières per a la festa és bueno, pues tallar de moment esta retransmissió en directe perquè, com estem comentant, el tenim ja tot, bueno, s'està preparant, estan preparant-se, ahí les tenim ja tots ubicats i de seguida pujarem a l'escenari per a veure com és este Parlament i com és este intercanvi de càrrecs. Així que no se'n vagin perquè tornem de seguida.